Et veig la brusa gris de cel, el blau marí de la faldilla curta i ampla i el gran folar vermell que dus al coll, la bandera del teu país. Ja t'ho vaig dir. Tot és com aquell dia. Van tornant les paraules que ens dèiem. I ara, veus, torna aquell moment. Sense raó, callem. La teva mà s'ofreix i fa com aleshores, un vol vacil·lant i l'abandó, i el joc amb el so trist del timbre de la bicicleta.